13 anys després, l'estació d'esquí d'Espot va acollir la celebració d'una altra prova de descens BTT. El 2002 va ser la seu de la Maxis Cup International i des d'aleshores els veïns del Pallars Sobirà no havien pogut gaudir d'una prova de descens. El telecadira de la Roca portava els participants fins a la zona intermèdia de l'estació, des d'on baixaven fins a la zona de sortida, situada a 1.930 metres d'alçada. Els corredors havien de baixar per un circuit d'1,8 quilòmetres en paral·lel al telecadira, fins a la zona d'arribada, situada a 1.500 metres. Un circuit molt natural, que últimament sembla que això està canviant una mica, la gent li agrada més circuits més treballats artificialment i això. I ens hem trobat amb un circuit, doncs, ja et dic, molt natural, on hi havia moltes pedres, moltes arrels, i bé, la majoria de corredors els ha agradat molt. Jo, que porto molts anys corrent, allà que he disfrutat molt, m'agrada més un circuit així natural com aquest, amb diferents traçades a gairebé cada zona, que no pas un circuit treballat amb salts i amb peraltes. Van participar-hi 130 corredors de Catalunya, Andorra i França. Aquesta tercera prova de la Copa Catalana, Campionat de Catalunya de Descens BTT. A la categoria femenina, la més ràpida va ser Blanca Julià, que va guanyar per dècimes de segon la segona classificada, Mireia Buscà. És molt divertit i tal, però no m'acaba de veure bé. Però bueno, la primera baixada anava patint una mica perquè encara estava una mica moll i tal, i a la segona ja he pogut apretar una mica més perquè estava més sec, i bueno, he pogut guanyar, però per molt poquet. A la categoria elit, Bernat Guàrdia, el gran favorit, va fer la millor primera mànega, amb un temps de 2 minuts 44 segons. La segona mànega seria la decisiva. Ferran Jorba, en el seu primer any a la categoria elit, va fer una baixada sense cap error i va creuar la línia d'arribada amb un temps de 2 minuts 41 segons. En 2 minuts ja pot passar qualsevol cosa i és maco tant de competir com de veure, jo penso. No, clar, la sensació això, vas baixant i no saps com vas. A veure, tens la relació més o menys de dir vaig bé, no vaig bé, però no saps mai, no? Arribes aquí i és una incògnita. Però bueno, avui ha sigut bo. Guàrdia va patir dues caigudes que li van impedir revalidar el títol de campió de Catalunya per 11a vegada en la seva carrera. L'última, doncs, amb el sol que ha sortit, fent una mica de ventet i això, semblava que el circuit estigui molt més ràpid. I m'he trobat molt bé, m'he trobat molt ràpid, en referència a la primera baixada, doncs, m'està notant molt més ràpid. I just arribant a l'últim bosc, hi havia una traçada que era una mica arriscada per un interior, i he tocat amb el peu amb un arbre i he sortit per davant, he caigut. He tingut una caiguda, he agafat la bici, ja sabia que havia perdut molt de temps. I just aquí a l'arribada he tornat a caure, doncs, ja, per despistat d'intentar recuperar la caiguda, no? I bueno, al final m'ha hagut el temps de la primera, he pogut fer segon amb el temps de la primera, que està bé. El tercer classificat va ser un altre membre de la saga Jorba, en Guillem, que es va situar líder de la Copa Catalana, que s'acomiada fins al setembre, quan es disputarà el descens de Tartareu.